I wish I was the banjo man and bore a man of war. Sam's gone away and bought a man of war. I wish I was the banjo man and bore a man of war. Sam's gone away and bought a man of war. Pins, xapines, benvingudes a la Xapa Lúdica, l'òrgan de propaganda oficial de la República Lúdico-Creativa del Moianès, cordialment agermanada amb la resta de repúbliques lúdiques i creatives del món mundial. Avui contem amb la presència de... El control tècnic, la Meli! També per rotllos de streaming i aquestes coses modernes que fan aquí aquests streamers, tenim la Mont Líria! Contem, com sempre, amb l'inefable i inassequible David Tugués! El president en funcions, Joan Gallego! Ole, bravo! Bona progressi! Com a tertulians convidats, avui tenim, i arribats directament des de Gironella City, el Toni Carreras, el Ramon Rutgers i com a apoyo emocional a l'Oriol Funquerín. Que es veu que no trepitjaven mullar des que venien al Mòdium fa 2 o 3 dècades. Sí, ja ens has explicat coses que no les tirarem per antena. No direm res més. I qui us parla, Eduard Altarriba. Aplausos. Bravo! Comencem, com sempre, fotent-vos la xapa que avui anirà a càrrec de Monsenyor Tugués i que ens autodesitjarà un xapa aniversari feliç. Bravo! Bueno, el tema del xapa aniversari feliç el anem arrastrant i després veureu què haurà passat amb ell, però com em toca avui la xapa m'he inspirat i us he d'explicar un secret. Xapeanos. He posat un tema al xat GPT i li he dit, escolta'm, què tal si... I m'ha vomitat coses molt interessants, de les quals jo he treballat força. Per tant, crec que seria interessant en algun moment dir-vos o deixant publicat en algun lloc què és el que el xat m'ha dit i al final què és el que he acabat dient jo. Vale? Però clar, com no tenim molt temps, començo a fer la meva xapa, que és la nostra, i després, o un altre dia us ho explico. Avanti. Xapins, xapines, Xapinencs, xapinautes del Moianès, xaperos, del món i l'univers sencer. yeah. Actius d'aquest racó de lliurepensadores i pensadors, on la creativitat i la ludicitat regalimen com la mel d'un rusc en una primavera fecunda. Crec que aquesta setmana cal xapar-vos sobre la lluita per les llibertats en un món on cada cop més influenciat per les forces ocultes del tecnofeudalisme capitalista. Aprofitant que el feminisme ha esdevingut una lluita crucial per la llibertat i l'empoderament de les dones en un món on el patriarcat continua sent una força dominant. Fixeu-vos, almenys nosaltres tenim l'altra part de la ràdio, dos representants molt actives en aquests temes. Pues en aquesta part... No, en aquesta part no, però algun dia ho canviarem, seguríssim. En primer lloc, és important entendre que el joc té un poder increïble per fomentar la llibertat d'acció i de pensament. Els jocs ens permeten explorar diferents mons i situacions, experimentar en diferents decisions i conseqüències i aprendre habilitats noves. És una manera de permetre'ns reflexionar sobre les nostres vides quotidianes i explorar-hi noves possibilitats. El capitalisme no sempre està disposat a fomentar aquest tipus de llibertat, ja que s'enfoca a maximitzar l'eficiència i la rendibilitat i pot arribar a interessar-li desencoratjar l'experimentació i la creativitat. Com a exemple, i això ens ha ressonat fa poquet, el plantejament actual sobre la megabombolla en els sectors dels jocs de taula i l'efecte generat en els pobres humans que hi naveguem ansiosos per les novetats compulsives imposades. Per què mires el Joan? Perquè tinc el cantó dret, poder, capitalisme, no sé. O en les grans empreses de videojocs que sovint s'enfoquen en la creació de jocs especialment concebuts per atraure un públic massiu en lloc de fomentar la creativitat i la innovació. Aquesta setmana, la del 8M, és tan bona com d'altres per posar en valor el feminisme que, des de la seva defensa de la igualtat, la diversitat i el respecte per a totes, ha demostrat que és una força poderosa per al canvi. Les dones han lluitat per la llibertat i els drets durant segles i han aconseguit avenços significatius en diferents àrees, on encara cal treballar moltíssim. Des de la igualtat salarial a la presència i visibilitat de les dones en camps com la tecnologia, l'art, la política i, evidentment, en els jocs de taula.
En la meva humil opinió, m'emmirallo en la lluita feminista que m'inspira i encoratja per lluitar contra el menyspreu que s'ha donat al joc i al jugar, almenys fins a hores d'ara. Reivindico la capacitat creativa de l'ésser humà, lligada al seu esperit que, en llibertat, és capaç d'imaginar possibles nous mons, viatges fantàstics o grans aventures. La revolució industrial va desconnectar l'esperit del cos, fent que tot el que resoni a plaer i a humà sigui desprestigiat, devaluat o eliminat, o fins i tot convertit en un consumible. És poc productiu poder quedar-se amb àvia, és poc productiu estimar. Cal que sàpiguen llegir i sumar per poder usar les màquines, no pas per gaudir del saber o de resoldre enigmes, deien. La mirada infantilista del joc i el jugar desconnecta en l'adult la capacitat innata per imaginar i crear, i a la fi per transformar la societat. Bé, en resum, i ja xapo, plego. Per mi, la clau per transformar aquest món cada cop més influenciat pel control, tant d'estats com de corporacions, és estar en entendre en com usar el poder del joc en favor de la lluita per la llibertat i la igualtat de totes les seves formes. Només aleshores podrem assolir el nostre veritable potencial i construir un món més just i equitatiu per a totes i tots. Continuem. Qué bien que hablas. Madre mía. Bueno. Dónes cara. Ja! Ens ha deixat, vamos, sin palabras. Pues vinga, que brollin les paraules, que brolli la creativitat. Com has lligat el feminisme amb el jugar, Bueno, I fixeu-vos que al començament us he dit que he usat el ChatGPT. Aquesta unió, no sé, Ha estat molt maco, cosa ha estat molt maco. impressionante. Work all night on a drink of rum. Daylight come and we want to go home. Stack banana till the morning come. Daylight come and we want to go home. Come, Mr. Tallyman, tally me banana. Daylight come and we want to go home. He said, come, Mr. Tallyman. De què xaparem avui, bàsicament? Un moment, abans de seguir, farem un petit incís, pararem el programa perquè aquest és el programa que fa 10 o 11 o 12, depèn. Som de Bilbao i fotem el que ens dona la gana i celebrem el nostre 10è aniversari, amb la qual cosa us he portat uns petits, uns obsequios. Uns obsequios que són xapes lúdiques per tothom, que corren a xapes lúdiques. Això és impressionant. Per fi tenim la xapa. I encara una altra cosa, perquè ens van fer molta ràbia les dones creatives, però nosaltres no som menys. I què tenim aquí? Ojo. Evidentment, tot això estava superprevist! No, Machapero! Uah, que fuerte! Evidentment no ho estava. Quina canya! Ones creatives! Mireu! Tenim xapes! Tenim xapes! I tenim tassa! Una altra tassa per la Meli i una per la Montse. Que la Montse, no sé, estic pensant si li fèiem o no li donava. És la infiltrada, però bueno. Ja que està aquí un poc infiltrada, doncs li deixarem aquí una tasseta xapera. Jo fico el vodka directament a la tassa, eh? Xapins, xapines, de què xaparem avui? Entrevista amb el Toni Carreras. Un tubo ara ja. No, encara no. A la propera. Nens, concentració. Avui farem una entrevista amb el Toni Carreras i el Ramon Rogers, dos il·lustres jugaires de Gironella, aquí presentes, de Cuerpo Presente, que venen a parlar-nos del Sarau que muntaran el 18 de març als seus pobles. Parlarem del que hem jugat i hubiéramos querido jugar i tancarem amb l'agenda, notícies i salseo variat del món lúdico-creatiu. Endavant amb l'entrevista. És el moment, eh? Uah, ens escolta això. Bueno, hola, aquí tenim el Ramon. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. I el Toni, bona tarda. Hola, bona tarda. Vale, tots dos de Gironella. Bueno, jo us conec ja de quan anàvem al Mipel Groc, allà a Artés, i després ens hem anat veient també a Cal València.
I bé, no sé si fa un parell de mesos que el Toni em va dir que volíeu muntar aquesta jornada, no? Exacte, sí. No sé si deu ser la primera jornada que es fa a Gironella. Sí, és la primera vegada que ens hem tirat a la piscina i vam d'anar a demanar a l'Ajuntament que ens deixés un espai i volem fer una trobada de jocs de taula. Molt bé. I de sobte comencen a arribar notícies de tot arreu, de Nació Digital, de Berguedà, vull dir que ho heu mogut molt bé, no?, això? Vull dir, Qui és el cap de comunicació? El Toni. Toni és el cap de comunicació. Sí que és veritat que l'Ajuntament ens ha recolzat molt i els hem d'agrair perquè tant a la infraestructura com la comunicació, amb els medis de comunicació ens han ajudat molt. Sí, això s'ha notat, Sí, s'ha notat sí. que hi havia bastant de bona comunicació amb l'Ajuntament. Hi ha molt bon rotllo. Bueno, per una mica posar-nos al lloc, això serà el dissabte 18 de març a l'Espai El Blat, no? Sí. Que és una mena de centre cívic, no? Que És un local que l'Ajuntament aprofita per fer teatre, per fer trobades per Cap d'Any, per fer el ball allà. Llavors és un espai bastant gran i bastant ben adequat per poder-nos trobar. Vale, serà el 18 de març per la tarda, no? Sí, començarem allà a les 6 i fins que el cos aguanti. Vale. I molt bé, i els que els vulguem desplaçar a Gironella el dia 18, què ens trobarem allà al Blat? Bueno, la nostra intenció és la nostra intenció és ensenyar tot aquest món del joc de taula, que sí que ha fet un boom, però encara per molt públic és desconegut, i ens agradaria tornar una mica tot el que ens ha donat el joc de taula a nosaltres, tornar-ho una mica a la societat o a la gent, i poder ensenyar tots els beneficis que té el joc de taula i descobrir aquest món que molta gent encara es pensa que el joc de taula només és jugar al parxís o com a molt al Monopoly, i volem ensenyar que realment és un món immens i que cada persona pot trobar el seu joc, cada edat, i segons els seus coneixements també. Llavors cadascú té aquest joc i és el que volem ensenyar. Quin format serà? Serà amb taules obertes? Tindreu Tindrem diversitat de jocs? Quin nivell de jocs hi haurà també? Tenim des del nivell més baix, perquè sabem que hi haurà gent que vindrà que no haurà jugat mai, a nivell mig alt. Llavors sí que tindrem unes taules ja preparades, la gent que vulgui venir ja podrà seure i jugar, no haurem de desplegar els jocs, i a més tindrem una biblioteca de jocs allà i el qui vulgui provar un joc que li faci gràcia o que inclús la gent que vulgui vindre i jugar amb el seu que a vegades no troba ningú per jugar, allà serà un bon lloc per trobar-nos a tots i poder-nos jugar a jocs que no coneixem. Vale, en principi serà taules, diguéssim, vull dir, buides, no? O hi haurà jocs que estaran desplegats ja? Sí, hi haurà jocs que estaran desplegats i serà arribar i jugar, el qui vulgui. I també tindrem taules sense joc i tindrem una biblioteca allà de jocs que qui vulgui podrà agafar un joc i provar-lo, o a vegades gent que li faci gràcia més jocs de cartes o més jocs d'això, podrà triar una mica el joc que vulgui. Vale. Quantes persones com a monitors o explicadors hi sereu? Serem uns 12. Uf, Déu-n'hi-do, molt bé. Sí. Molt bé. Hem contactat també l'Anònima, que també portarà 6 monitors i tot de jocs d'un nivell més fillers o més jocs més de cara més senzillets, per gent més jove o gent que no ho conegui tant, i també porta 6 monitors més, a part dels 6 que som nosaltres. 6 vosaltres i 6 de l'Anònima. Sí. Vale. De l'Anònima entenc que l'Òscar, no? Capitaneado per... Sí, capitaneado per l'Òscar. L'Òscar, que si tot va bé, el proper... El tindrem aquí. El proper programa el tindrem aquí explicant-nos sus aventures per Canes i la seva experiència. És un gat vell del joc, l'Òscar, i tant.
molt bé. Bueno, per lo que veig encara esteu a l'etapa d'evangelitzar, encara teniu fe amb això de portar la paraula del joc a Gironella. I que no decaiguin mai. Ramon, explica, sou un col·lectiu o sou... No som res. És a dir, no sou res. És a dir, som 6 amics que va començar una mica anant a visitar altres puestos on feien coses, tornejos de jocs i això, i nosaltres vam decidir, ostres, i per què no en fem una gai, per què no en fem un, per què no en fem un? Jo tinc una botiga, i a través de la botiga vam anar a l'Ajuntament i vam demanar si podríem generar això. En vam fer un projecte, i el vam presentar i realment ens han posat totes les facilitats del món. Com diu el Toni, volem fer com 3 espais diferents, un primer espai que el portarà l'Òscar, que serà un espai amb uns jocs més per començament, altres taules que els portarem nosaltres, que serà jocs de, no sé, tipus Splendors, fins a Duns, Arnacs, saps que uns jocs una mica més complets, que els tindrem muntats ja sobre les taules. Un tercer lloc on hi haurà tot de jocs que tu pots agafar, muntar-te'l, intentarem també ajudar-vos, i seran les 3 àrees que nosaltres volem muntar. Després muntarem una mica de bar, en la qual la gent, si vol fer una Coca-Cola, pugui fer una Coca-Cola, sempre i quan no porti les begudes cap a les taules. Que és per lògica. A mi m'he 2 preguntes, una miqueta. Explica'ns una miqueta com el fet que tens una botiga. Però és una botiga de jocs a taula? No, jo és una llibreria que pertany de la meva família, l'any passat vam fer 100 anys, en la qual, quan es van retirar els meus pares, la vaig agafar jo, i jo tinc impremta, i vaig fusionar el que és la impremta amb la botiga. Vaig renunciar als diaris, perquè clar, no podia fer-ho tot, i vaig treure tot el que era el tipus de joc que venien els meus pares i vaig apostar per jocs de taula. I tinc joc de fusta i joc de taula. I sí, tinc bastants jocs de taula, i venc bastant perquè la gent ja em coneix, i venc jocs sense saber què. Em diuen, Ramon, l'any passat em vaig quedar aquest, què em quedo aquest any? Doncs queda't aquest. Arribo fins a un límit, per exemple, jo què sé, amb jocs molt difícils els compro, però me'ls quedo jo. Els tinc a la botiga per vendre, però quan no s'acaben venent ja me'ls he comprat per mi, perquè hi ha jocs que, per exemple, la Lacrimosa, aquest any en vaig vendre 2, que per mi ja és tot un èxit. En un poble de 5.000 habitants, amb una botiga de jocs, vendre 2 Lacrimosa, crec que és molt important. Molt bé, aquesta feina evangelitzadora des d'un nucli com botiga és molt potent i meravellós. Jo intento transmetre, més com que m'agrada molt, ja es nota, doncs m'agrada molt i transmeto molt això. També vaig algunes vegades per les escoles ensenyant alguns jocs. Si algunes escoles, sobretot del poble, m'ho demanen, doncs anem a Gara, mateix la setmana que ve vaig a una escola, amb un altre del nostre grup, amb una altra escola. La setmana passada vam anar amb una i fem jocs més a un grup i això, per començar a iniciar... La ludoparaula, que diem, anem a portar la paraula lúdica arreu del món. Molt bé, escolta'm. I en tinc una altra que és envers... Com estàveu, us hem fet unes preguntes que en tenim més d'aquest tipus, no? Us heu inspirat a l'inimitable Calders Juga? Home. Sincerament, quasi bé va ser Gironella Juga. Va ser el primer que vam treure de nom, però vam dir, hòstia, no ens passem. Molt bé. Vosaltres, quan no us mira ningú, vosaltres també quedeu per jugar vosaltres, no? També, per això? Nosaltres cada setmana quedem, des de fa no sé quants anys. Bueno, és que ja quan me'n recordo quan érem joves, petits no joves, ja quedàvem a una residència d'avis per jugar. Amb els avis o entre vosaltres? No, jugàvem entre nosaltres, però allà com hi havia tranquil·litat, doncs quedàvem allà. Sí, però com va anar la cosa? Quan es va acabar de sortir a Juerga en el Mòdium, llavors vau decidir començar a jugar a jocs de taula. Sí, vam veure que no lligàvem i vam canviar d'afició. Molt bé. Del Mòdium al Tablerum, es podria dir la... Sí, doncs jo tampoc no lligava i no se'm va ocórrer jugar, és igual, és un altre tema aquest. I com a jugadors, què sou? Rotllo hardcore? Ens agrada jocs mitjos, tampoc apostem a jocs molt llargs, perquè sí que ens agrada jugar a diversos jocs al mateix dia i no apostem per jocs de 3 o 4 hores. El més llarg pot ser el Terraforming o l'Arnac, jocs així. Nosaltres vam fer un
d'un Imperium i va durar 4 hores, o sigui, imagina com ens vam anar Jo allargant. encara no puc dormir per les nits pensant que un d'un Imperium us va durar 4 hores, eh? Sí, fixa't, si li traiem suc, o sigui, amb l'extensió de, evidentment, No no sé. X. Per un moment vaig pensar que era l'altre, el Dune vell, però... No, el que passa és que hi havia 2 persones a embarcar, o sigui, 3 a embarcar i s'ho van prendre. Que no acabaven d'embarcar. No, van venir superembarcats, es van treure les pel·lis i venien superposats i va ser la cosa, bueno, ben feta, ben posada, no? Molt bé. Molt bé. I llavors dieu que sou un grup aquests 6 mateixos que sou els jugadors habituals del... Nosaltres quedem cada divendres per jugar, Vale. és a dir, quedem a menjar a les 7 de la tarda ara, saps què vull dir? Fins a les 12 de la nit, depèn del dia, sopem alguna cosa allà, saps què vull dir? Però juguem cada setmana. I som 6, nosaltres 2 que hem vingut, l'Oriol, el Nico i el Xavi. 6 clavats. I el Marc, som 6. Teniu un local Anem a casa, anem a casa a la residència ja teniu la plaça ja agafada. La residència d'aquí uns quants anys, de moment. O a la botiga. A la botiga hi anem a vegades, a porta tancada. Hòstia, ens han tancat bastantes vegades a dintre, quan d'això, normalment sempre anem a casa del Nico, que té un espai bastant diàfano dalt i està molt bé, estem tots sols allà i no ens emprenya ningú, podem cridar, podem fer de tot. Perquè quan sou 6, ara és un dubte ja més de jugón, però feu 2 taules o busqueu un joc a 6? El Marujo La setmana passada vam fer campionat de terraforming i hi havia 2 taules de 3. Ah, vale. Que maco, tu. Qui va guanyar? Jo no, jo vaig quedar últim. El Ramon, que sempre guanya. Terraforming amb Preludio, no? Sí. Molt bé. Bueno, molt bé, no sé si voleu preguntar alguna cosa. Tenim infinites preguntes, eh? Sí, bueno, ara... Jo, sobre el tema del Gironella, juga els seus no names. Quanta quantitat creieu de persones podeu assumir, o teniu tan clar com nosaltres, que teníem claríssim la quantitat de gent que vindria, la que podríem assumir? Nosaltres ho tenim tan clar, suposo, com vosaltres. No en tenim la més remota idea. Exacte. I més sent el primer cop que s'organitza, que no sabem res. Vull dir, anem amb els ulls tancats i a veure què ens trobem. Jo he de dir que treballo amb una persona de Gironella, que no té res a veure amb els jocs de taula. Em van donar records l'altre dia. I em va dir que em reservés aquest dia per anar a Gironella a jugar. I si no, ja el tinc reservat. Va venir a la botiga i em va dir, records? Dic, vale. 18 de març, recordem, 18 de març. Sí, dissabte. Aquest març. El nom oficial de l'esdeveniment quin és? Trobada de jocs de taula. Trobada de jocs de taula. Gironella. S'entén bé, es defineix bé. Però us ho podríeu haver currat una mica més, eh? No, el dibuix és maco, eh? El dibuix l'ha fet tinc una noia que treballa amb mi, la Pilar, el seu xicot, es diu Josep Colell, com sempre demano favors, va ser un favor que em va fer. No me suena de nada esto, demanar favors. Li vaig demanar que, sisplau, si em podia fer una il·lustració, saps què vull dir, de jocs de taula. I ell també és bastant jugón, a ell li agraden molt jocs de rol i està en aquest altre món, però em va fer aquesta trobada i ens va encantar. Hi ha un Catan allà dibuixat, no? Escolta, la gent que ens està escoltant, perquè també hi ha gent que poder ens està veient ara, a on pot anar a buscar informació sobre l'esdeveniment? Teniu un web? Teniu un tipus de xarxa social o useu directament la Ouija, la telepatia? Com som ja de l'edat dels 50 i pico, llavors ja som més de fer-ho tot manual. La Ouija, llavors feu propaganda i si no la botiga del Ramon... No, i també si busquem Fira Sant Josep, perquè també ens han inclòs dins la Fira de Sant Josep, que és el diumenge a Gironella. Fira Sant Josep de Gironella. Exacte, dins els actes de la Fira, representa que per això hem estat molt de sort, saps què vull dir? Ens han inclòs dins els actes de la Fira i és un acte que es fa el dissabte. Per això, si busqueu qualsevol informació de la Fira de Sant Josep, en teoria hem de sortir nosaltres. Però crec que a l'inici heu dit que heu portat un tríptic o alguna que heu fet, o no? Sí. Bueno, si el treus el podem posar aquí i per sort el podem ensenyar. Així anem estrenant les camaretes. Parlant del dibuix. Fantàstic. A més està molt ben imprès
perquè l'he imprès jo a casa meva. Recordem Molt al bé. públic que no està mirant visualment que Sí. hi ha la possibilitat de recuperar els programes a la plataforma YouTube i alguna altra que no recordo. I Aquesta- Jo també sóc del segle XX. Sí, som del segle XX. XIX, poder? Jo No, ti- 20, tirant- però, tirant a 19, però ens jo, estem sí. posant al dia. Igualment, O no. escolta'm, tenir una impremta, ara m'està resonant millor, tenir una impremta 3D, no? No tens una maquineta No, on això no. m'imprimeixo cosetes? No, perquè vindríeu tots a fer nit al sol. Podria ser uns duros allà. Jo és que he sentit impremta ja diverses vegades aquí del Ramon i ja se m'han Ja t'estàs fent a... Ja se m'han encendido Clar que les... sí. No, dintre del grup aquí hi ha algú que diu hi haurà algun dia que tindrà que caure, però una monofilament, trifilament... Bueno, Home, és però igual. unes cartiques i això sí que pots fer, no? Sí, per exemple, el joc que porta el Toni, el que us ensenyarà després, l'hem fet nosaltres allà, l'hem fet nosaltres. Atenció, tenim un prototipo. Sí, Això. sí. El Novetat, Toni, novetat. Prototipo. Què, ens hi El posem ara? Toni o- Carreras, a part de ser jugaire i el promotor, bueno, un dels promotors de la trobada dissabte, també s'ha liat amb el tema del disseny de jocs. Sí, bueno, Venga, valiente. Molt bé. bueno. I no sé si aquest és l'únic prototip que tens o... Aquest és l'últim És l'últim. que està millor. Que està De millor. prototips n'han sortit molts, però bastant xurros. Molt bé. Llavors hem anat millorant i no vull atribuir el mèrit a Aviam, jo sol. fes-nos un elevator speech d'aquests i digue'ns de què va el joc, què és? Comença, Sí. ven-nos No, el joc. no, millor que no comenci. Això sí, ho has de fer en 5 minuts màxim. I tens Doncs- aquesta zona d'aquí, si vols, per ensenyar algun tipus de Es material. diu Els fills del faraó Els i fills del ens, faraó. i explica'ns una mica de què va el joc. Doncs el joc va de que Ramsès IX Conyo. té una sèrie de Ojo, ni setè de ni vuitè, fills molt bé. i no sap en qui deixar l'imperi. I llavors la decisió que pren és que divideix Egipte en 4 parts i cadascú és qui gestionarà la seva part d'Egipte. Només fica 2 condicions, que entre tots li han de fer una piràmide per quan es mori És que, clar, com tot bon i pare. quan els ataquin els romans o els que els ataqui, doncs que entre tots els germans s'ajuntin per defensar-se dels romans. Vale? I llavors una mica va el joc d'això. O sigui, el joc s'obtindran uns recursos, vale? Ja pot ser recursos o es pot obtenir exèrcit. I amb aquests recursos pots comerciar amb altra gent. Vale? Aquí hi haurà unes cartes de comerç que tu dones recursos a canvi d'uns beneficis. També hi ha una part que tu pots anar a conquerir en altres territoris. No se sap si es poden conquerir o no, perquè és una mica de la part de sort dels daus, però sí que quan vas a conquerir, com a mínim el saqueges, el territori que vas. Llavors hi haurà una altra part que és un desenvolupament en tecnologia, que pots, a mesura que vas pujant en tecnologia, doncs, és més fàcil obtenir recursos o conquerir territoris o obtenir més exèrcit, i també hi ha una part de fer el pilot una mica al pare i poder fer una mica d'influència, agafar influència perquè et proclamin tu faraó. Llavors sí que el joc va amb uns torns i de tant en tant ataquen els romans i llavors hi ha una mica d'apostes, cadascú ve aquí i fica més exèrcit a veure si podem matar els romans perquè no ens robin. Vale? Llavors quan ataquem els romans, qui fica més exèrcit i guanyem, té uns beneficis. Si perdem, o qui n'ha ficat menys, per covard, perd uns punts d'influència davant del seu pare. I una mica va d'això el joc. I jo veig aquí un mogollon de daus. Perquè al final la mecànica és una mecànica de col·locació de daus treballadors. Ahí estem, mecàniques. Sí. Col·locació de treballadors usant daus, sí. Però en realitat no és un wargame, això és un euro de col·locació de treballadors i puteig. És un euro pur. De construir-se la piràmide per una banda... La piràmide és com una carrera, perquè al final és una cosa que puntua bastant, però hi ha unes peces comptades, llavors
qui abans se'n pugui ficar més, millor. Vale. Hi ha interacció entre els jugadors o...? Bueno, hi ha la interacció de que et prenguin llocs, perquè cada lloc del taulell només hi pot ficar algú. Col·locacions. I llavors també hi ha la interacció de quan es traguen els romans, aviam qui posta més i aviam qui posta menys. Fer l'estratègia de perdent el mínim que no perdem o apostar per guanyar els beneficis que... Serien unes apostes o una subhasta? No, apostes, no? És una apostes a mà tancada. A mà Es fiquen l'exèrcit dintre la mà i a l'ordre d'allà s'obren i diguem quants exèrcits fica cada un. Negociació hi ha? No. No, perquè... No. Vale. M'ha semblat que deies alguna cosa que havies de negociar o no. No, bueno, hi ha la part de comerç, que els recursos al final és comprar unes cartes de comerç que al final donen uns beneficis durant la partida i uns punts a final de partida. Uns intercanvis, no? Sí. Ramon, l'heu provat aquest joc, vosaltres? Jo crec que unes quantes vegades. Val. Alguna opinió que pugui... I l'he imprès bastantes vegades. Quina versió porta ja? Tindre una mica amb impremta té les seves avantatges. Per l'amic, no? Per l'impremta no vol. L'has portat a algun evento d'aquests de prototips? O així de tipus no. Ludo? Ens queda fer les instruccions, el reglament, fer-lo bé, i potser aquest any ho portarem amb algun concurs, aviam. Si no el torna a canviar el Toni, fem les instruccions i el presentem. Vale. Bueno, si el canvia vol dir guai, que és que li va trobant, no? Que va canviant... Sí, però jo noto una certa tensió. Bueno, a mi m'és igual, però estic al mig. Jo el canvio i el Ramon l'imprimeix, vull dir que al final... És superjust. Jo lo canvio, ell lo imprime, ja està. Molt bé, res, només... No, jo crec, ara, en sèrio, jo crec que l'hem trobat bastant equilibrat. És a dir, ara està el moment que jo penso que no hem de tocar gaire res més. Molt bé. Tot i que l'hem canviat bastantes vegades, doncs lògic, perquè cada vegada que l'hem anat provant, però jo penso que ara ja l'última modificació que vam fer aquesta setmana fa 15 dies, de canviar una cosa, jo penso que ara ja el tenim totalment equilibrat per poder-nos a presentar en algun concurs d'aquests que fan. Val, t'està dient que no el canvis. Bàsicament. Ho he entès. Bueno, jo no sé, com sent de tema d'Egipte i Ramsès, només dic que de la línia 19XX no entraria, de looping. No, l'hem provat, mira, l'ha provat gent de 90 anys i l'ha provat nens de 8. Sí. Molt bé. Res, pues, escolta, que les editorials ens escoltin, que estan allà d'una volta i segur que es miren i ens escolten a la ràdio. Home, podem anar dissabte el tindràs por ahí o què? O no, no és la idea? No, i tant que estarà, perquè el pugui provar la gent i veure què n'opina, perquè al final és un joc que encara que sembli que l'he fet jo, no és veritat, l'he fet entre tots, i amb molta gent que l'ha provat i ens ha donat idees, i ens ha donat... mira, podríeu canviar això, o sembla que això no va bé, i això, i al final, escoltant la gent, pues, hem anat millorant-ho. Molt bé. Molt bé. Home, una reglilla no iria mal, per poder... Però bueno, segur que l'expliques. La ciència infusa amb els manuals, jo crec que no. Hi ha el tema dels vídeos i tal. Però bueno, escolta, tenim més preguntetes vinculades a lo que és Gironella o què? No sé com anem de temps. Anem molt bé. Tenim encara 20 llargs minuts, més de 25 minuts, o sigui, ens podem explicar el que vulguem, però si no... Bueno, hi havia alguna pregunteta del Ramon sobre la botiga, però em sembla que més o menys ja ens ha aclarit, no?, el tema del seu paper com a jugador / botiguer, no?, que ho trobava molt interessant el tema de poder aconsellar coses, però bueno, ja més o menys ja ens has explicat. És molt fàcil vendre una cosa que t'agrada molt. Ja. Vale, és l'única diferència. L'únic problema que tinc és que quan un joc no m'agrada, em costa molt de vendre. Costa treure'l. Sí. És el que em queda ja a l'estanteria. Clar. Perquè quan un joc no m'entra, no m'entra. Bueno, encara queden 2 preguntes. La primera és, compreu-me jocs dels que podeu jugar? Moltíssims. Jo en tinc per almenys 8 per estrenar. Només 8? Sí, només 8 per estrenar, però és que penso una cosa, que ara hem parat la manera de jugar, que teníem els 6, perquè fins ara estrenàvem un joc cada setmana. I vam dir que s'havia acabat, ara hem començat amb el Terraforming i portem 6 setmanes jugant una partida del Terraforming i després no acabem. Perquè és que si no acabam no prenent-ne cap. Com diria Keisabi, this is the way. Bàsicament. Heu sentit, 6
partides 6 seguides partides. a un mateix joc. Sí, ho has sentit tu, Joan? Ho has sentit bé? Ja està sortint un Vale, bulto. eso. Jo ho estic veient aquí, plop, plop, plop. Sembla que patim una mica el síndrome de Diògenes amb això dels jocs. Sí, però és una constant, és el que dèiem abans a l'inici, que és que s'ha generat aquesta espècie d'inèrcia i van sortint com arquetips de jugadors o de jugadors que tenen, no? El col·leccionista de coses rares, el col·leccionista per idiomes, per mecàniques, com deia el Joan, m'estic començant a interessar pels jocs alemans antics. I Sempre hi ha una excusa per... Però bueno, xico, què esmorzes, tu? I el que passa que tot això s'indueix també en un tema, que és la compra compulsiva quasi de jocs no jugats. No? Bueno, que ella és botiguer, ja li va bé la compra No, compulsiva. ja li va bé. Sí, però és dolent que hi hagin tants jocs en el mercat. I la pregunta és perquè aquesta. la gent ve a buscar un joc en concret i, clar, tu dius, no el tinc. I, clar, la gent no s'espera, ho trobo lògic. Primer, jo no puc demanar a Devir o Osmodi cada setmana, saps què vull dir? I és lògic. Però, clar, també ens trobem això, que hi ha tants jocs i en surten cants cada setmana que és impossible. És a dir, tenim una botiga com la meva, tots els jocs que hi ha. Tu has notat una corba des de, per exemple, prepandèmia, durant o post, de que s'ha generat aquesta espècie de subidon amb, hosti, tothom vol jugar a jocs de taula, tothom vol comprar jocs de taula, o ha estat una corba controlada? Jo penso que ha sigut controlada, però cap amunt. És a dir, hi ha molta més gent que juga. És a dir, i cada vegada demanen més. És a dir, primer comencem amb un joc, és a dir, Fantasma de Blitz, vale, per dir joc machines, i ja van pujant, saps què vull dir, a mica en mica el tipus de joc. Hi ha una cultura lúdica i a sobre amb una demanda sabent el que es demana. No? Jo vull això per algun motiu. Sí, i ara el que em trobava, que per això ens va molt bé fer la trobada de jocs de taula, que molta gent, per exemple, comprava el Seven Wonders, i clar, ningú es vol llegir aquelles instruccions, és el més lògic del món. Vale, i tu em deia, Ramon, m'ensenyes com se juga? I clar, acabava jo i vaig dir, vale, i com que tots van dir, va, fem-ho, d'aquí ve... Fem la jornada i que n'aprenguin. Que intel·ligents, d'una tongada enrolen a tothom, a tots els jocs que volen jugar. Molt bé. Per cert, hi haurà botiga també? No, vaig decidir que no volia involucrar una cosa amb l'altra. Tot i que vingui d'allò, de moment aquest any vaig dir trobada de jocs perquè la gent hi fiqui d'això. L'únic que hi haurà és un servei de bar, és l'únic que vam dir que posaríem. Per exemple, una Coca-Cola o qualsevol cosa. Meravellós. I per anar acabant, el Joan us farà la pregunta oficial sobre l'adhesió a la República. Bueno, això és una pregunta obligada a tots els convidats que sempre l'haig de pensar. Tampoc no admet un no com a pensar per resposta. formalitzar-la. Mira, bé, has de pensar... Jo en tinc un altre. Si vols, vol i ves-te l'apuntant. Un que és... Hi haurà... No, crec que no cal. O sigui, no és primícia, tothom ho sap, que el de Juga 23 hi haurà un after hours, o sigui, quan tothom tanqui, si les forces ens acompanyen, tu... Edu, vas dir que sí, no te rajes. Vale? Jo no he dit res. Doncs, clar, i que en dir-ho en petit comitè tothom deia, hosti, que interessant, i fins i tot el 22 hi havia gent que s'estava esperant com, passarà algú? Doncs aquesta vegada sí. Poder no és obvi, poder queda com enterrat, poder hi ha una porta secreta que es tindrà que trobar a on es fa l'After Hours del 2023. Teniu a Gironella After Hours o a les 12 s'aixapa i tothom... No. Fins que el cos aguanti. Ja està. Això és l'esperit del joc. This is the way. Quan vam venir al Calder Juga, sortint del Calder Juga ens vam anar seguint a jugar. Es van generar les auto-after-parties. Toma. Era dels que érem allà i anàvem esperant, aviam si feia Nosaltres allà vam fer una prova de concepte i vam veure que sí. No, de fet, a Deusona Jugues van quedar uns quants així com perdidos en el hiperespacio i els hem dit, ho sento, però és que estem patats. No? Hem de plegar aquí perquè no podem més, però bueno. Però bueno, tindrem algunes coses estimulants. Ho hem de fer perquè amb aquesta demanda... Sí, s'ha de fer. Aquest any ens hem de dopar. Sí, però la farem guai, ara qui ens escolta, si ens escolta algú, doncs ja veureu que serà divertit. Bueno, a veure, Toni, Ramon, us adheriu al manifest, que no sé ara quin és, però a la proclamació de la República
lúdico-creativa del Moianès / Catalunya Central. Independent, va dir que Independent. Tothom ho diu, independent. Si és així, sí. Sí. Vinga. Han de dir, sí. Molt bé. Pa'lante. Bravo, ja tenim més ànimes. Ja en tenim més. Aviat ja podrem obrir una ambaixada en alguna banda. Fantàstic. Molt bé. A què heu jugat i a què voleu jugar? Esta la mia, eh? Ostres, la mia que està llena de vodka. Nens, no us baralleu per la tassa, que estem en directe, joder, una mica serieta. Joder. Molt bé, escolta. A què heu jugat? Comencem pels convidats. Vinga, Demanem a als què heu convidats. jugat? En les últimes 2 setmanes A què heu jugat i a què voleu jugar? ens ho preguntem de capítol en capítol, a què hem jugat i a què voldrem jugar. Han jugat al Terraforming. Terraforming, Sí, segur, hem importantíssim. jugat. I llavors hem jugat també un dia en el Mercado, que és del Fritz, que el vam provar la setmana passada. No sé quins més. És que jo soc molt... El No Thanks, el No Gràcies, que sempre acabem amb la mateixa... El No Thanks també és un clàssic, que sempre acabem les partides. A les 12 quan diem pleguem, traguem el No Thanks, Que bo. que és culpa de l'Oriol, que corre per aquí dintre. Heu provat la versió aquesta dels Nazi Papers? No, encara, No, anem a la clàssica... No sé. Vale. I... Bueno, ara estem bastant enganxats amb això, amb el terraforming. Sí que tenim algun filler per després. També vam jugar al teu joc per provar fa 2 setmanes. Sí, i llavors... No me'n recordo com és el nom. No me'n recordo el nom, però que al final vas provant jocs i els noms no se't queden. Bueno, amb el campionat del Terraforming, qui el va guanyar finalment? El Ramon. El Ramon. El Ramon porta una ratxa de 4 o 5 partides seguides guanyant. D'un punt, però cola. Totes les expansions les teniu ja, les del Terraforming? No, O només el està fent el Preludio, sí, només, no el ficant ni Preludio. colònies, ni... I l'altre dia que vosaltres vau parlar de la xapa lúdica sobre la volta al triangle friki. Un oyente. Que va dir que tenia una expansió del Terraforming a la mà i jo el dissabte abans em va passar igual, vaig donar la volta pel triangle friki i tenia una expansió del Terraforming Mans, però em vaig controlar, no me vaig quedar. És el protagonista del teu relat. És el protagonista, era ell, que estan parlant Té d'ell. cara, té veu. Digue'm la veritat, quants diners et vas deixar el triangle aquell dia? No, aquell dia no, perquè era amb la dona i la nena. I... Pues no procede la pregunta. No, ara com els jocs ja els hi compro amb el Ramon. Queda molt Allà bé. només és per anar a mirar. Que maco. Jo recordo que era un dels teus jocs fetitxe, Edu, el Terraforming Mars. Què ha passat? I encara m'agrada molt el Terraforming Mars, el que passa que hi ha SLs i... estem aprenent el High Frontier for All, per exemple, estem aprenent tot de coses que no ens deixem temps a... De totes maneres vaig fer l'esforç, amb la Núria vam fotre com 4 o 5 partides seguides dient, ara tu i jo només jugarem a això perquè estic fins al d'aquesta gent que no para de... Jo recordo una època al Caldaus que només es jugava al Terraforming Mars. Amb els seus tablerillos aquests que hi anaven foradets. I em vaig comprar unes coses en 3D per donar-li més vidilla. És maco, molt maco aquest joc. Luxificant, no? Un dia aquests el tornaré a jugar. Molt bé. Va, presidente, a què jugues? A mi m'heu borrat tot el que jo havia escrit. No, n'hi havia res escrit aquí, tio. No, jo havia escrit el tema dels jocs. Pues aquí no està. Bueno, escolta'm, no, és que no és l'última impressió, Juan. Vale, doncs, a pelo, digue-ho, explica-ho. Jo, a veure, com a cosa així ressenyable, he jugat molt poc, vale? Bàsicament m'he llegit el reglament del High Frontier, ja me l'he acabat, i tinc... És el còrdiceps de Caldaus. He arribat fins a la pàgina 41 de la puntuació. Mòdul 0 s'ha arribat? No, allà m'he quedat. Vale, és igual. Que la meva conclusió, a l'acabar-me de llegir el reglament... És que no s'ha entès ni jota. Exacte. És que he de començar un altre cop des del principi. Us he de fotre un training com Déu mana aquí perquè ja veig. No, has de continuar, ja ho has intentat 2 vegades. És un reglament molt... Bueno, està molt bé, el reglament, no es pot dir res. El reglament és meravellós, perquè és un joc que requereix
exigeix Sí, compromiso, commitment. Molt. Llavors n'haig de parlar de 2 fillers que he jugat, que m'han agradat molt. Bueno, l'Scout, no sé si l'heu provat, està agradant molt per Cal València, per allà i és un joc de bases que té la peculiaritat que quan et reparteixen les cartes no les pots moure, o sigui, amb l'ordre que te les han donat, i les cartes tenen 2 valors, tenen un valor de dalt i un valor de baix. Llavors, si t'han repartit una mà, l'única decisió que tens és si et quedes amb la que t'ha tocat o si li dones absolutament tota la volta a la mà i et quedes amb l'altra combinació. Llavors, a partir d'aquí, es juguen bases tipus que poden ser o números sueltos o parelles o escales, de manera que l'escala és inferior als números repetits, bueno, les típiques bases de números, i quan en el teu torn pots o superar la que està a la taula o bé agafar una de les cartes que està guanyant en aquell moment dels extrems de la base jugada i col·locar-te-la a la teva mà, de manera que així pots fer-te una mà millor. Vale? O sigui, per exemple, una escala que no tenies, amb un número entremig, la converteixes en una escala de 3, no? O llavors... I al final, quan s'acaba la ronda, quan algú la gatilla, quan algú ha acabat, es queda sense cartes a la mà, i llavors es compten els punts del que has anat aconseguint durant la partida, perquè cada cop que mates una bassa, doncs captures aquelles cartes que són punts, o quan algú t'agafa una carta de la teva guanyadora també són punts, no? I la veritat és que un joc de basses diferent, amb un giro molt xulo i que no sé, m'està agradant molt. I després un joc que es diu Acròpolis, no sé si l'heu sentit, és el que ha guanyat el premi aquell, no? l'As d'Or aquest any, que el teníem allà al Caldaus. 2 pàgines de regles, un joc de losetes. Les losetes són com si fossin 3 hexàgons junts, vale? O sigui, així grosses. I el joc, en el teu torn, has d'anar construint la teva acròpolis, vale? I les losetes tenen diferents edificis o multiplicadors. Llavors, al final, tu et vas intentant fent el puzzle, de manera, el típic, no? Pues que les vivendes, que són els blaus, han d'anar adjacentes. Els quartels, que són els vermells, han d'intentar quedar als extrems. Els típics patrons, però aquest té la gràcia que té tridimensionalitat, en el sentit de que pots xafar coses i, segons si creixes verticalment, tens més punts. O sigui, els edificis que estan més a dalt multipliquen més. Vale? Llavors sacrifiques perquè estàs xafant coses, però a la vegada estàs... I la interacció està una mica també en el mercat del que agafes. És molt interessant no deixar-li coses als altres, o sigui que sí que no és absolutament solitari, sinó que has d'estar bastant mirant de reojillo als altres. Vull dir que com a joc de losetes el trobo bastant elegant, bastant xulo. És un president d'Approval? Sí. President d'Approval. I a què juguem aquestes properes setmanes, Joan? Què jugarem? Sí. A què vols jugar? Home, ja m'agradaria treure ja el Dinosaur World, que el tenim allà, que no sé, que el tema em motiva molt, però a veure si trobem el moment, que algú se'l llegeix i podem... El Pol se'l té llegit. I no sé, a veure, avui podria ser un bon dia. Aviam si lliguem avui amb la quantitat d'humans que toquen. Sí. Doncs mira, jo aquesta setmana... Jo vull jugar al High Frontier, però això ja... L'Edu no sé si pot avui, sense l'Edu no podem jugar al High Frontier. No, avui no, perquè vull donar-li una altra vuelta de tuerca. Molt bé. Dimarts us faig una masterclass col·lectiva. Vinga, va. Funny. Doncs jo he jugat, a què he jugat jo? Jo he jugat, evidentment, el Dune Imperium, evidentment aquella partida que vam fer el dimarts a Caldaus, van venir 3 persones que juguen, el Marta, Pau i Òscar, però no havien jugat mai. De 4 hores. Li tenien moltes ganes, sí, van fer com una hora i tal de com es jugava, explicant les coses. És un joc que jo cada vegada que el jugui l'he jugat 20 o 30 vegades, no sé. Li estic donant molt de temps a aquest joc, amb l'ampliació aquesta, l'AUGDX, el Domènec m'ha dit que l'ampliació aquesta que està en anglès també li dona una volta de torca absolutament magnífica i meravellosa, però va ser aquells moments que es generen quan jugues a Sergio Daura on la gent es va pujant i no passa el temps, i de sobte era la 1.
la 1 de la matinada i va ser sorprenent, perquè dos de les persones tenien que llevar-se molt aviat. Va ser, uau, com ens hem fotut, quina immersió hem fet, com ha fluït aquest joc. Vale. Doncs també he jugat a la caixeta, aquestes caixetes fantàstiques, el 19XX, en Admundsen vs Scott. Looping Games, sembla que és. També aquest joc, per això. Mola. I tu, és un joc que ens el vam llegir amb el Jan en 15 minutets, el vam posar a la taula en 15 minutets i espectacular. Espectacular. Perdoneu, estem aquí ensenyant el joc a la càmera i sembla aquí una rentadora. Molt xulo, de fluir molt ràpid i que et cap a moltes butxaques, o sigui que em sembla molt interessant, no? Crec que és de Looping Games. També vam tenir temps per fer-li una partida al It's a Wonderful World, que no l'havia provat mai. No, jo tampoc. Juegazo, I el vam jugar 2. I també el vam posar molt ràpid. No, bueno... No, també es va bé. I va anar, i t'ho prometo que va ser... Fins i tot en solitari també. Sí. Solitari també està bé. Amb la quantitat aquella fantàstica de cubitos, i clar, un mall de cartes que era absolutament espectacular. Que va ser treure-li i posar a jugar, no? És d'aquests jocs 45 minuts. Nosaltres, 45 minuts, poder a 3 o 4, ens el vam fer, em sembla que amb 30 poc. Quin tipus de joc és el Wonderful World? El Wonderful World és un desenvolupament... Bueno, s'assembla una mica al Seven Wonders, en el sentit que has d'anar desenvolupant, entre cometes, la teva civilització. Perfecte. Vale? Però d'una manera molt bàsica. I també sí que és veritat que les cartes són lo típic de les mineria, les militares... Un joc de desenvolupament de civilització. Les del dinero i tal, però sí que té una decisió molt simple, que és si cremes la carta pel recurs o la intentes construir, sabent que són 4 rondes i que van voladíssim. Sí. O sigui, va voladíssim el joc. Quan se t'acaba, dius, ostres, és que no m'ha donat temps a fer res. I només són 4 rondes, o sigui que el tema està en que dius, en 4 rondes puc fer però no, al final veus que sí que et condeixen. No sé si l'heu provat vosaltres per allà. Jo no. Sí, em sembla que un cop l'hem portat. No, jo el tinc. Doncs val la pena. I jo vull jugar, tinc una caixa fantàsticament allà posada, tancadeta, tancadeta no, oberteta, i inclús les instruccions ja preses en castellà gràcies a la BGG fantàstica, que és el Star Trek Ascendancy, que que fluirà, segur. I a part que vam tenir un problema a la caixa, que no hi havia tal, i Snafu ens ha fet un favorcillo i sembla que activa el a veure quan arriba. Sí, sí, però l'Òscar li vam demanar, va contactar amb l'editorial i sembla que ens enviaran els components que faltaven. I el Villanos Star Wars, que també tinc moltes ganes, perquè tens tots els malotes de Star Wars allà per donar-li guerra, i ja està, i te toca. Pot ser que tinguis més ganes que temps. No, és així. Jo seré breu perquè he jugat bàsicament al Tetrarquia. El Tetrarquia, per la segona edició, és un joc del Dracoideas, per si qui no el conegui. Bàsicament es tracta en aquella època que van dividir l'imperi entre 4 emperadors, i és una mica col·laboratiu, però també es pot jugar en solitari, que és com jugo jo i com funciona molt bé. Perquè s'entenguem, és un pandèmic, et van sortint revoltes i van avançant exèrcits per totes bandes. Hi ha un pandèmic que és la caïda de Roma, que em sembla, que deu ser bàsicament això, però aquesta és una versió com molt reduïda, que pots jugar en 20 minuts, pots fotre's una partida i et piques molt, i vas fotent. I a més és un joc que té una enorme capacitat d'anar modulant la dificultat. Li pots ficar més peces, menys peces, fins a 80 nivells, em sembla, i pots anar aguantant. Tot això amb aquesta caixeta tan petita? Tot això amb aquesta caixeta molt petita, que a més porta un parell d'expansions, que són bàsicament 4 figuretes més. La veritat és que m'ha sorprès i m'ha agradat molt aquest joc. I l'altre dia que vam anar amb el Coque, el nostre tresorero, a la Fira de Bologna, vam portant-se bàsicament el Hive. No sé si coneixeu el Hive, vosaltres? És aquest joc de peces hexagonals que has de fer, com és una espècie d'escacs, però que has de fer un rusc, diguem-ne, on l'objectiu és rodejar la vella contrària, i vas fent les pròpies fitxes van fent el tauler. És un joc molt xulo, molt divertit també, té un problema per això, que hi ha un moment que ja veus qui guanyarà. Matemàticament ja és allò com en els escacs, hack en 3, doncs ja dius, vale, ja està, ja no cal ni seguir la partida pràcticament.
I ja està, d'així a nivell de hype tinc una cosa que em pica molt la curiositat a mi, que és... Del hype al hype. Del hype al hype. Hi ha una cosa que em pica molt la curiositat, que en parlarem ara a l'agenda, que és el Jerusalem Anno Domini aquest. Sí. Estava pensant que està sortint tota una sèrie de jocs relacionats amb l'expansió del cristianisme. La missió... La missió que tenia el de Headquarter Games, que l'han publicat aquí. I ara n'ha sortit una de GMT, que és Vanish the Snake, que és el cristianisme de Sant Patrick's a Irlanda. 2 minuts, doncs canviem de secció i ens queden 2 minuts, Bueno, això era ja de l'última secció. Ja, però queden 2 minuts. Perquè ha sortit el tràiler del joc aquest i es veu a un Jesucrist caminant sobre les així, aigües. No, una mena de bosc i tal, s'atura, no sé, genera com així un misteri, Hòstia, doncs ja està, perquè el joc va d'això, va d'intentar trobar-te, has de trobar lloc a la taula... Nosaltres vam parlar amb la creadora del joc, el Dau, aquest any no, l'any passat, que el va portar allà al joc de Protoss. Carmen García Jiménez. Bueno, no recordo el nom, però... És el de Vir d'aquest any. És el... Sí, és de... És una de les apostes fortes. És una de les apostes fortes de De Vir. Ens havia dit que havia guanyat a Còrdoba i per això havia vingut aquí el Dau, va presentar aquí el Dau. Molt bé. Molt bé, doncs escolta, tenim un minut. Ens estem quedant sense temps. Bueno, llàstima. Només dir que enrolats a l'aixeta ja... Si aneu a l'aixeta trobareu els enrolats, que tenen un crowdfunding, el tradicional test de jocs 2023 i altres coses que ho ficarem al Twitter perquè la gent pugui disfrutar-lo, perquè no tindrem gaire temps ja d'explicar res. Sí, exacte. Si algun dia actualitzem la web, ho posarem tot allà, ximpum. Això. Només moltes gràcies als nostres il·lustres convidats que han vingut de la gran vila de Gironella i que esperem visitar en breu per jugar amb ells tant els seus prototips com els seus jocs. I els anirem a veure, no? Anirem a jugar. Tindrem un lloc especial per nosaltres. Un espai, no? Un espai dedicat, una catifa vermella. Genial, fantàstic. Doncs, bueno, un plaer tenir-vos aquí tots. Moltes gràcies a les noies del control tècnic. Xiques! Hola! El nostre president, el nostre David Tugués, això és tot, i aquí acabem el programa. Estem acabant com molt tranquils. Sí, no sé què passa, la Meli no ens està fotent gaire canya, n'ha quedat 4 segons, 5 segons. Estem aquí, rotllo relax. Home, és que ja tocava, perquè aquell vèrtigo... No, ha vingut Gironella i ens ha portat la pau. He parlat de l'Anno Domini i hem agafat ja un rotllo així com espiritual. Xapins, xapines, xapinencs, xapinenques, xaperos i xaperes, moltes gràcies per la vostra atenció, sigueu atents a les xarxes socials, als correus electrònics de Caldaus i a tot el que faci falta. Au revoir! Adéu! Adéu, gràcies. Sam's gone away on board a man of war. Pretty work, brave boys, pretty work, I say. Sam's gone away on board a man of war. I wish I was the fiddler on board a man of war. Sam's gone away on board a man of war. I wish I was the fiddler on board a man of war. Sam's gone away on board a man of war. Pretty work, brave boys, pretty work, I say. Sam's gone away on board a man of war. I wish I played a double bass on board a man of war. Sam's gone away on board a man of war. I wish I played a double bass on board a man of war. Sam's gone away on board a man of war. Pretty work, brave boys, pretty work, I say. Sam's gone away on board a man of war. I wish I was a whistler on board a man of war. Sam's gone away on board a man of war. I wish I was a whistler on board a man of war. Sam's gone away on board a man of war. Pretty work, brave boys, pretty work, I say. Sam's gone away.